que esperem que aquestes guardioles s'omplin i que puguin ajudar a fer aquests projectes que tenim a Càritas per ajudar la gent més vulnerable de la Bisbal, tota la pobresa que tenim a la Bisbal, que puguem erradicar-la una mica. I bueno, aquest canvi doncs depèn de vosaltres. Moltes gràcies. saber que estàs al meu costat.